non so se sono pure umanità, però sono pure umanità in lega, quindi sono più invece che non faccio pure umanità della salona, è che è la verità. Questo qua è tale di cosa è interessante, ma forse è un tema che lo parlo io che mi ha preparato, ma posso dire, Dio ha detto che a lui dia una vocazione necessaria, qualche volta per lui, la fa alla vista, non più che lo metto di ieri, di quello che sono propizia, di fersiare, non funzionare con la cosa di sì. Allora, in aquel tema molto più, sì che è verità, che io credo che a margine di questa rivista forma, questo se cambia parola, hi ha un defecte estructural o legal, i és que està mal resolt, legalment. I això ha creat conflictes des de fa temps i continua. És a dir, el sistema que tenim per autoritzar possibles abocadors a tots els nivells, no només no per fer-ho només la selecció de ramaderes, està mal resolt. I això peta per tot arreu. Per tant, aquesta sí que és una reflexió que normalment és la que més hi diu nosaltres, des del punt de vista legal, és de fet, com a que ens permet en algunes ocasions tenir algun èxit en aquestes plataformes. Aquí hi ha una que no sé si se n'hi és per fer o podeu treballar perquè ha sortit realment, és la de Juna de la planta de massa de Juna, en la qual, recentment, el Tribunal Superior ha fet la sentència anul·lada, però per motius de tant, per motius estrictament legals, sense entrar en el fons, que és el que sol passar. Això és el que volia plantejar-vos de raons que no van anar als pisos amb aquest sentit. Bé, en primer lloc, us agraeixo molt que m'heu convidat, que trobo aquest caràcter més diferent del que des de la vida s'ha parlat. M'agrada molt poder compartir l'aula un poquet del temps amb les famílies i amb els capellers, de vista real, no precisament de comissió d'administració amb targetes blanques, amb fotos de textos. I també crec que aprofito sobre aquests organismes, perquè és que tinc bastant pensat, però això és una mica que permet fer això, una reflexió col·lectiva, de com anirem no tant navegat al cas concret, que quan estàs en el cas concret, perquè no ens falta la vida, ens fa una reflexió general. També fer les coses una mica, però i que fa temps això del mal aquest m'encanta, el món del mapa de les merdes. Jo no sé si hi ha un problema, el mapa de les merdes o el mapa de les cacres. En el fons, la cosa que crec que té bastant d'això, és a dir, de la gent que la caca a casa és una cosa que els nens els hi ha de dir i tal, després no s'escom i sembla una cosa lletja i tal, però de fet, jo crec que funciona bastant, és a dir, produïna, no només per bé, sinó en general, les mans industrials, les poblacions les municipals, a tot arreu, des d'aquesta biomassa que ens fa més futurs, això ho diu el aplicatiu, que és produir vegetal perquè pugui anar en plaça d'aquesta. Sembla que sigui una cosa d'una cosa artificial, però crec que, de manera definitiva, això s'ha de dedicar a l'hora de pagar-lo, no ho veu, i normalment si tenim la pitjor part, som els que fem en llocs poc poblats, en zona rural, i dona lloc, i dona una mala cosa que també s'ha volgut intentar evitar, que també ha de fer una posició entre la segona o grans urbs i el món rural, que no és un que s'ha volgut. Jo crec que aquí, hi ha un centre que us ho veiem, és una falta de perspectiva general. No s'ha atrevit, no s'ha atrevit el polític, jo crec que estic d'acord que des de la independència no crec que solucioni, no solucioni això, però bueno, podríem dir, l'hem de continuar plantejant, sigui a mi que entenem o no, aquest és un debat que està obert i que s'ha de solucionar. I dic, escolta, què fem amb la merda? Què fem? Primer, quan la fem, què podem fer per reforçar les altres, si és el cas? I la que fem, com la posem? I això no es pot debatre com estem debatent des de tot, tota la vida haurem passat per així, perquè nosaltres també, doncs, puntualment, quan hi ha un senyor que aprofita una finca, que per la raó que sigui, doncs, ell creu que és adequada, i no creu que és adequada perquè és seva, però per tant, llavors aquí estem dient si aquí es pot tornar a ser clar. No és aquest el que hem de fer en aquest general, és dir, aquesta que tenim, a on no sé. I això és molt incòmode, però ho hem de fer. De fet, històricament, jo penso que això, inclús, jo crec que va marcar
no sé si tot el nom, Convergència General, va haver un debat gros o a Bombera Ferrari, que el Pla Inclús van retenir un concert, no sé, Molins, el Jordi Mujol, que va arribar a la ciutat, o aquestes coses, és per això, que hi havia un pla de residus, que es volia, o que a poc a Ferrari no estaven imposant els residus, va ser desmantelat, van dividir massa, vam ser part dels regidors, que com sense el meu, i a partir d'aquí, això era l'any 90, a partir d'aquí va haver una cosa per anar d'intercanviaments. És a dir, va haver uns programes de fer plans de residus que inclús d'alguna manera quasi com a clandestins. És a dir, tant s'estaven fent amb molta sigil, amb molta discreció, perquè tenia un poc que si qualsevol ajuntament s'adonava que estava a les llistes d'on podien aquest aquestes robadors, aquestes possibles robadors, doncs ara ho pensin, ho veig que no sabem, però hi va haver una Oriol que va sortir a les llistes, que és els anys 90, va sortir a les llistes, va saber que estava allà i va haver una protesta, potser no tant per l'Oriol, si per gran nombre de coses des d'on va fer, es va portar amb els tutors, és la veritat. Hi ha sempre una falta de que passa? Doncs que ja ho saps, ser part d'aquestos punts que estan en aquest mapa, i ja ho fet. Doncs això, no sé si s'ho hauria dit, però com a mínim, se podria anar més de cara si s'hagués de tocar. No sé, no. Hem decidit que això està aquí, de la mateixa manera que hem decidit que un parc va d'estar a segon, o que grans infraestructures han d'estar. Això no s'ha fet pel poder polític, ja us passa. Doncs això, que és el que ens està dient, aquesta, per exemple, consultar aquesta sentència de Gineda, això és així, el que està dient en el lloc d'una obra molt superior, és això, és potent. Per què? Per què s'ha de fer la planta? Va analitzar les alternatives, el pla especial, que és la planta especial, ha analitzat per què aquell lloc que és adequat, no la fica al costat, més enllà. Això no s'havia fet, o no s'ha de fer, és una ment de botella, que allò no s'ha de passar un formulari. El que fa és també això. Ja està bé. De fet, en el sistema d'autorització de plantes d'aquest tipus, plantes de l'acord que sigui, té dos vessants. Una seria la vessant urbanística i l'altra la mediambiental, la llicència d'activitat. La vessant urbanística, és una mica aquesta cosa, urbanísticament, la territorial, urbanística, el que s'ha de decidir és el pla. Tradicionalment, i que això no ho sé d'una cosa, la primera que va intervenir és una llarga de camps, que era bastant normal als anys 80, però llavors era normal. El que es feia, encara ara, de fet, la de Comillo, encara està mica així, està habitada simplement amb una norma que hi havia de l'urbanisme, que diu que el sòl urbanitzable és o gran admetre a instal·lacions d'interès social que diguin que s'hagin de plaçar en un medi rural. Aleshores, es considerava que aquest tipus d'implantacions que havien d'estar en medi rural, se sol·licitava una llicència que havia de passar per un medi urbanisme i de la plana. Tota la lluita que hi havia llavors que, ara, en fons, és com dir, per què s'ha de fer això? Per què ens ha tocat? En aquest cas, tenia la gana d'estar aquí. Per què no ho haurà d'allò? No hi havia manera, als 80, els tribunals dient que això era així, que si s'autoritzava la Comissió d'Urbanisme, la Comissió d'Urbanisme en aquest vell, una mica més, a més general, si podia anar o no podia anar, ja està, que és això. Afortunadament, ja als anys 2000, el Tribunal Superior de Catalunya va canviar el xip, i ja ho heu vist, sobretot en temes eòliques, i en plantes d'energia també, va dir una cosa que feia temps que s'esperava. De fet, es va apoyar amb la llei del 2002, però aquí va dir, no, no, però quan vostè fa una implantació que tingui impacte en l'estructura del territori i les implantacions que generen energia, els parcs eòlics, i també una manera de biomassa, probablement, si parlem d'una manera de comportatge com aquesta, depèn de la seva dimensió, no naturalment si es parla de comportatge només per la pròpia finca, però sí, si és per tractar dejeccions d'altres finques, això, per l'Institut Superior, exigeix un plantejament de planejament general. Oi? Molt bé, es va carregar, abans hi ha diversos parcs eòlics, però ell s'ha carregat el que no s'ha de fer, i no es pot fer amb una llicència directa, com s'havia d'arribar a fer,
no es pot fer ningú especial, sinó que s'ha de fer replantejant-se per la gent general. Si vols fer una part eòlica, un xic de tàrrega, doncs hauràs de fer un plantejament de tot el municipi i dir pel mar. Jo crec que encara no s'està recull, doncs aquest poble de majors podria ser més enllà del municipi. Però aquí ja va estar, com ho digues, el tema superior. Això és important, jo crec. Per què? Perquè primer obliga a plantejar-se el temps de fons. Inclús obliga a plantejar-se el que ha però sobretot el que hem de plantejar és que tenim a on i si la tenim un centre municipal el centre del programa de municipal és possible votar i si és possible a on això és important. De fet avui en dia cas és que la Generalitat va reaccionar l'any 2012 va fer una confecció que és de l'Eurovisió i acabar els perfils, que casualment va tocar això. I va dir, no cal la repressió, perquè no cal la llei, sinó que n'hi haurà prou amb una secció. Jo penso que això va ser, de fet va ser intentar anar en contra del que no se treu, i va ser facilitar la implantació de tot aquest tipus d'infraestructures. Llavors, des d'any 2012, també s'hi va acabar una especial, com a dir, és menys, especial no t'obliga en aquest moment general, però com a mínim t'obliga a plantejar les alternatives, a dir, aquesta és la millor que no fa. Bé, perquè tinguem idea, aquesta de l'extremeria al sol no té cosa especial, perquè ara s'està mitjana l'antic sistema. Jo crec que aquest és un dels possibles, un dels arguments que ens permet tenir una mica d'esperança que ens surti. De totes maneres, i això també s'ha dit abans, jo observo fins ara, evidentment, que el poder govern ha afavorit la facilitat d'implantació. Aquest és l'altre tema que jo crec que afecta molt a l'altre aspecte, que és el de les llicències ambientals. Les llicències ambientals normalment estan anant a la Generalitat, a la Generalitat, al Consell Comarcal, a la Generalitat, però en definitiva és un més important que la Generalitat. Igualment, aquest temps, quan fas una quan intervens en una llicència ambiental, és que depens de qualificacions tècniques que un ajuntament normalment no pot controlar. Recordo que s'hi va participar per aquest PACSA amb termes, i jo vaig anar a pensar. I a més, aquí hi havia un conseller que era un número, o un diari, o un PACSA, o un PACSA, o un PACSA, o un PACSA, doncs vam anar estant preocupats, perquè hi havia la comarca, doncs, problemes per una emissora de residus i es va donar una raó al conseller, o l'ha obert així, clar, en aquest cas un conseller molt tenis, tractant que amb empreses potents, i quines són les condicions tècniques d'aquesta instal·lació, és molt difícil tractar de tot. I la Generalitat, quan passa la Generalitat, que sí que tracta, que sí que tractem, no és clar, perquè saps que estàs tractant amb una administració que té interès que el residu es vagi a molt lloc. Aquest és el que és el que va passar, és molt difícil de resoldre. És a dir, la Generalitat aquí normalment no és nada. Perquè la Generalitat té problemes amb el que vols fer. I és que no té la política de parlar. Per tant, en principi, qualsevol persona que li plantegi un possible acord, ja ve, però no per les investigacions. Però, en definitiva, és més aviat obrir-ho a trobar-nos. Per tant, tant les plataformes com els ciutadans moltes vegades estan menys perquè no tenen capacitat de discutir. I en la projecció, que som vostè quan estem parlant de llicència ambiental, l'autorització ambiental, estem discutint el fons, estem discutint si aquella informació, si aquella informació concreta, és per a la salut o no ho és, o si són mitjans que tenen de cremar, de com se cremen, són correctes o no de fer un postatge, aquí estàs en una decisió tècnica i normalment no té capacitat per fer-ho, per discutir-ho. Aquest és un problema. El que s'ha de fer, i això el fet de vegades és recollir a recaptes públics de diners i tal, poder contractar amb gent experta que pugui donar una alternativa fiable. Perquè fixa't que aquí hi ha un problema bastant gros. I és que això, encara que fos veritat que la instal·lació fos correcta, de fet no ens enfiem, aquest és el problema que hi ha
per com està la rebutjada del PP. Ha dit que hi ha molt, molt a tot arreu, perquè pràcticament per rebutjada de l'altre sud de l'intibus hi ha conflicte. Per què? Perquè primer hi ha una prevenció de cara a aquestes instal·lacions i després és difícil tirar de les indicacions tècniques que donen l'empresa, empreses que com a quarantena, i les indicacions tècniques que donen l'empresa també està atacada des d'aquesta nova aliança, perquè la Generalitat ja li va bé, diguem-ne, que les instal·lacions se posen a un lloc o altre. Per tant, més aviat serà comprensiva amb els fòssils diferents. I l'altre problema de les instal·lacions tècniques, que ara ho parlo, no des de cap autoritat científica, sinó que he vist, perquè ho he comprovat, l'altre és el control del desenvolupament de l'activitat. Això no tothom. Quan hem anat a l'activitat, quan hem anat a tècnics instancials, tècniques, ens semblen que a vegades correctes tècnics, que m'han arribat aquí que la instal·lació és correcta, no diré res aquí, però tots no diuen res. Però aquesta instal·lació, un cop estigui en funcionament, no ho podràs controlar si no és això. Perquè estem parlant, normalment, de càrrecs, que tot i ser gratis, si ho utilitza molt. I per tant, per cada quilo que tenen per cada tona, doncs està pagant. I per tant, quan tens obert una cosa d'aquestes, doncs és fàcil que tenen dins d'aquestes, tenen dins o tenen dins d'una altra ciutat. I per poder controlar això, hauríem de tenir uns mitjans que normalment els inversions. En veritat, és difícil, per l'altre motiu, ara parlo del tema de la ciència digital, és un tema difícil de controlar i que també dona cap amb aquestes temors o conflictes que donen. Per tant, jo crec que el problema que normalment ens trobem pivota en tot aquestes dues coses. Situació i control de l'activitat. La situació no està resolt, i no sé cap pla que hi ha ara que tenim Catalunya coberta de plans territorials. Cada vegada més discutits de la revista a l'hora de fer la territorial, és com que dediquem determinades zones que siguin doncs, per situar aquest tipus de coses. No sé, no sé, ningú, perquè s'ha de dir si per això s'ha d'anar o si no, què passa amb la repartida que dèiem abans, que hi hagi nena, que es decideixi, però si realment s'assumeixi dia, per aquí és una vegada, i ara els discutim molt com es pugui discutir, i després una vegada, però només se l'ha de tocar. Aquest seria una cosa que no està, i per tant, és el que i l'altre tema és el dels mitjans tècnics, de mitjans tècnics i control de la realitat que s'està. Això és un difícil de controlar i sobretot de citar com hi ha de fer, que és el que provoca doncs, una banda amb els seus conflictes que tenen. Aquest és la reflexió que volia fer sobre els problemes que ens trobem, els problemes que ens trobem en el cas de dos o de Sió. A veure, ara tenim una llicència atorgada al mes de setembre. Van fer recurs de l'oposició i ara s'ha de pensar si tenim la contenció o no si anem al jutjat de gestió i al jutjat de llibre per fer la contenció. Aquí tenim, com que és en tota regla, són aquests tres tipus d'al·legacions. Una són de fons sobre la correcció del sistema. Aquí és molt difícil de dir que hi ha els tribunals. És a dir, que si el sistema és bo, si genera massa emissió, el que sigui, serà un tribunal no tindre, perquè per sobre, si hi ha una administració ho ha revisat, diu que és correcte, a no ser que sigui molt lluny. Ara, de totes maneres, no vol dir que no s'ha de dir. Es diu, primer, pot haver coses lluïdes, i després també, perquè és bo, no sabes mai que parla de la psicologia dels tribunals, és un tema molt estratègic, però com a mínim, per com que el tribunal que m'està jutjant, que efectivament allò implica un perill, que diu que tu que m'està jutjant perquè tens que hi ha un perill. El tema de la llicència ambiental, com a mínim, ara dir la sort, no sé si la sort, però què passa moltes vegades, és a dir, curiosament, hi ha plans territorials. Estem pagant moltes zones de protecció. Perquè ressaltem, fins ara, com he comentat, jo no entenc com pot ser que passi això. Aquí a la carretera, a la selva, estan acabant, i com ho estan apropiant, i saben que estan apropiant la zona, des de la protecció especial, i estan apropiant per tenir
residus de quin ve la construcció de carrer. Aquí potser no estan, però sí que passa, perquè això de la Zeta és, hi ha un pla especial que contradiu aquesta instal·lació que vol fer, ells s'excusen en què es va iniciar el tràmit abans de que entrés en vigor aquest pla especial. Jo penso que en matèria d'ambiental això no va bé. No, o sigui, tu ara dir urbanístic, si ho pots dir, ho havia demanat abans, ho puc fer dos quantes, en dos de tres, perquè si ambientalment, també que aquí no es pot fer una cosa per perjudicial, que no pots dir, no, si ho puc fer abans, el que ha de fer, si tenies o si. Aquest és un argument que està bé, i després l'altre argument que es pot fer sempre, que és aquell que fan, continuem fent la proposta en base a una finca sense cap estructura de factura, ni plans fiscal, ni molt menys el plantejament del Pla General de Resolució. Per tant, per aquí és on podria anar pel recurs de contenció, no per la plataforma, doncs finalment se decideix a fer. Però jo també acabaria dient una cosa que és claríssima, dic, no confiem en els remis legals. Jo crec que els remis legals, quan funcionen, és quan estan respaldats per la base que quan hi ha un moviment i ja ens ho diu el que passa, perquè com bé, això sí, és una acció voluntària, perquè es donarà a tot, però si això s'arribés a guanyar, quan passa a sobreu, quan passa a president, és perquè hi ha una mobilització de base o està recolzant, a dir, i que per molt que diguin, com que hem vist aquesta setmana, és a dir, la mobilització social és bé als tribunals, com ha de passar, és lògic, perquè les filles són persones que viuen al món i no és el mateix que s'ha dit un moment que pensant-se que és un veí que té un plan que està respondent amb això, que s'ha dit ja una generada de l'hora que està compartint la preocupació i les coses. Gràcies.